Hola a tots i totes, com estan? I benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dijous i ja saben que el dijous és el dia del poliesportiu. Anem a intentar tractar diversos esports a priori minoritaris, però que tenen també una gran importància dins de l'esport de la nostra comarca. Anem a parlar d'atletisme. Atents, una mínima mundial per a un atleta de la nostra comarca. També anem a parlar de handbol, de béisbol i, evidentment, anem a fer un xicotet homenatge al futbol més dels més menuts, al futbol benjamí. Amb tot això, avui comencem. En este mateix moment, Fem Esport. Ahí el tenen Quique Llopis, Enrique Llopis, com li retolen en la Real Federació Espanyola d'Atletisme. Este cap de setmana aconseguia, bueno, una marca impressionant. 7.65 és la seva millor marca de sempre, la seva millor marca personal, i l'aconseguia este cap de setmana. I esta marca de què serveix? Bueno, serveix de diferents coses. Per una banda, és la mínima mundial per a poder estar en el campionat del món de Belgrado, que es disputarà sobre el mes de juny este 2022. Amb esta marca ja té la seva classificació assegurada per al campionat del món de Belgrado de 2022. Però té més conseqüències i totes elles positives. Una altra és la millor marca de la història del atletisme nacional en 60 metres valles. La té, això sí que és de veres, compartida amb el seu company de prova, amb Asier Martínez, el navarro Asier Martínez. Però és que té més repercussió encara, perquè Quique Llopis aconseguia este cap de setmana ser la tercera millor marca del món en 2022 en la prova de 60 metres valles, 60 metres tanques. Quique Llopis al campionat autonòmic per clubs que es disputava este cap de setmana en el velòdrom Lluís Puig de València aconseguia este 7.65, a més de donar-li eixa gran quantitat de punts al seu club, al Club Atletisme Gandia, al PESA, un club que recordem feia unes setmanes feia oficial eixa renovació per al 2022 de Quique Llopis, rebutjant, no, recordem també, grans quantitats de diners de clubs de divisió d'honor, de divisió superior, de categoria superior, però ell ens assegurava que preferia estar en Gandia per una banda per la propania i la comoditat, no?, d'estar en el club de la seva ciutat, i per una altra també per el gran tracte que té per part de Toni Puig i tota la directiva del Club Atletisme Gandia, i ho ha demostrat, i la recompensa està en este campionat autonòmic de clubs on Quique Llopis, recordem, ha aconseguit la tercera millor marca del món, a més de classificar-se per al campionat del món que tindrà lloc en Belgrado. Un Quique Llopis que passava pels micròfons de Ràdio Gandia i també de Telesafor i que el sentim junt al nostre company Kevin Marquina. Estem amb Quique Llopis, atleta del Club Atletisme Alpesa Gandia. Bueno, Quique, després d'esta mínima per al Mundial de Belgrat este cap de setmana, com esperes o com afrontes esta temporada que acaba de començar ara? Bueno, amb molta il·lusió, no? Al final és una motivació, no? És començar una temporada en marca personal i també, no? I res, pues, molta il·lusió, no?, de fer-ho bé i d'aconseguir grans objectius. Com es va gestar eixa mínima, eixa 7.65, eixa millora de la teva marca personal, que ara al final és la tercera millor de l'any, de tot el món? Com es va gestar això? Pues va ser molt, molt bonic, no?, al final, perquè va ser en un campionat de clubs, en tota la gent del Club Atletisme Gandia, i sí, la veritat que va ser molt bonic fer-ho ahir davant de tots. I bueno, ja demà mateix pel matí, ens ho comentaves abans, te'n vas, agarres l'avió i te'n vas a Alemanya, en concret a Karlsruhe, per seguir en un míting. Sí, no, vaig allí a la primera competició del World Indoor Tour, i sí, la veritat que va molt il·lusionat i molt motivat d'aconseguir fer allí una bona actuació, i res, a veure si aconseguim millorar aquesta marca. Pues moltes gràcies, Quique, i moltíssima sort per el que resta de temporada. Moltes gràcies a vosaltres. Ahí teníem a Quique Llopis ben content per aconseguir esta mínima mundial i explicant-nos, bueno, com s'havia fraguat, no?, ixe 7.65 com a millor marca de sempre per a l'atleta, el velocista de Bellreguard. Però esta marca l'aconseguia en el campionat absolut de clubs de la comunitat autònoma, l'autonòmic per clubs disputat en el velòdrom Lluís Puig. I allí hi havia una
un altre club. També estava el Club Atletisme Saforteica en categoria masculina i en categoria femenina. En categoria masculina, el conjunt groguet, aquí és el director esportiu David Melo, aconseguia una grandíssima segona posició, el subcampionat, per davant dels clubs de divisió d'honor, com per exemple el Fencamí, i sols per darrere del Playas de Castellón. El conjunt groguet, el Club Atletisme Saforteica, com dèiem, ha quedat subcampió de l'autonòmic de clubs en categoria masculina, i en categoria femenina era quart en este campionat de clubs, que recordem a més tenia una peculiaritat, i és que sols podien competir atletes que tingueren una fitxa federativa marcada per la Comunitat Valenciana, és a dir, sols podien competir atletes valencians de la Comunitat Autònoma Valenciana, i per tant el Club Atletisme Saforteica, que la gran majoria d'atletes són del territori valencià, això era un benefici que tenia. Per tant, el Club Atletisme Saforteica en esta competició quedava segon en categoria masculina i quart en categoria femenina. I este cap de setmana es vivia un dia històric. Un dia històric més que res perquè era la primera vegada en la història que es disputava un derbi local en una disciplina esportiva curiosa i que sembla més que estem parlant de més allà de l'oceà i no d'ací. Però la veritat és que ja està molt arraigada a la nostra ciutat, a Gandia. Estem parlant del béisbol, que es disputava este cap de setmana un derbi local entre el Tigres de Gandia i l'Espiatja de Gandia. Dos clubs, un amb molta història, molts anys porta disputant les seves competicions de béisbol a la nostra ciutat, i un altre de recient creació. Exactament fa dos mesos es creava el Tigres de Gandia, i la casualitat i la curiositat és que era l'equip vencedor este cap de setmana per 6-12 en el partit que enfrontava a l'Espiatja de Gandia i al Tigres de Gandia. Un partit marcat sobretot per la llargària, i és que el novè inning no es podia disputar perquè el partit ja superava les 3 hores d'encontre, que ja saben que és el temps màxim que pot durar un partit de béisbol segons la federació. Un partit que estava marcat, entre altres, per Carlos Chávez, que era el gran destacat del partit de béisbol entre, recordem, el Tigres de Gandia i l'Espiatja de Gandia, i també marcat per una gran actuació del debutant, com deien, Carlos Chávez, que aconseguia l'únic home run que es disputava en este partit. 6-12, guanyava el Tigres de Gandia, un equip, recordem, que fa dos mesos que acaba de nàixer i que ja va tercer en la taula classificatòria del campionat autonòmic, per darrere de l'Antorchas de València i de l'Astros de València. Dos equips, recordem, de a nivell nacional, categoria superior, i que tenen diversos jugadors en la selecció nacional dels seus diferents països, entre ells també de nacionalitat espanyola. Per tant, dia històric, disputat este cap de setmana, ese primer derbi local de la història entre el Tigres i l'Espiatja, un derbi que des d'ara i fins endavant es disputarà en moltes més ocasions. I este cap de setmana també es disputava una nova jornada en la competició autonòmica d'handbol, amb gran victòria per al Club Handbol Gandia per 35-25 front al Picanya. Una victòria que es disputava, com veuen, en el pavelló multiusos que hi ha al Raval, al pavelló del Raval, i que, recordem, bueno, aconseguia una victòria per 10 gols per al Club Handbol Gandia, front al Picanya. Un partit que començava amb victòria també en la primera part per al conjunt gandià, que acabava este primer temps amb 4 gols de avantatge. La segona part, ja encarrilada, acabava amb aquests 10 gols d'avantatge, i on destacaven els dos màxims golejadors. Uno és Hugo Savall i l'altre Gerard Tome. Destacar també la gran participació de la cantera, de l'equip juvenil del Club Handbol Gandia, perquè recordem que era el primer encontre després d'estar dues setmanes de baixa l'equip gandià
per baixes per Covid, no havien pogut disputar, recorden per exemple el derbi comarcal entre l'Oliva i el Gandia, que per cert ja té data, es disputarà el proper 11 de febrer, serà el partit, el derbi comarcal entre l'Oliva i el Gandia en el pavelló multiusos esportiu d'Oliva, i degut a això hi havia prou baixes també en el conjunt gandià i es van veure ben cobrides, ben cobertes per, entre altres, Santi, que debutava en l'equip sènior, un jugador juvenil i que debutava amb molt bon joc este cap de setmana per part del club actual gandià. Després d'esta victòria, 35-25 front al Picanya, el conjunt gandià està preparant, sobretot esta setmana, reforçant aquesta part defensiva, que ha sigut la que més s'ha vist afectada per les baixes i també pel joc d'este cap de setmana, i a la propera setmana el partit del club handbol gandià serà front al Puçol, rival directíssim en la taula classificatòria del campionat autonòmic. I no volíem acabar el programa sense recordar este bonic homenatge que feia la Unió Esportiva Beniopa en la recuperació de la competició després d'un mes. Recorden d'aquesta tragèdia, d'aquesta fatal notícia que els contàvem també ací, a Fem Esport, quan faltava, recorden, aquest menú de 6 anys, Eduard, en l'equip Benjamí de la Unió Esportiva Beniopa, durant un entrenament als camps de futbol del Rois de Corella. Un mes després, l'equip Benjamí, on estava el menú Eduard, tornava a la competició i ho feia amb este bonic homenatge que li feien tant els seus companys d'equip com els rivals, i que no volien oblidar, no? Ni voldran fer-ho mai durant el que resta de competició per a la família, sobretot, del xiquet que faltava, recorden, en els camps de futbol del Roís de Corella. La notícia era que en este partit també s'anotava un gol i després d'este gol, evidentment dedicat per a Eduard, anaven tots els jugadors, tots els futbolistes, tant d'un equip com de l'altre, així com el cos tècnic, a abraçar a la família, recordant-los i fent-los aquest xicotet homenatge al seu fill, a Eduard, en este primer partit, després del paró, evidentment, que tenien per l'homenatge al ja faltat Eduard de la Unió Esportiva Beniopa. I fins ací un nou Fem Esport. Nosaltres tornarem, com cada divendres, demà per a contar-los tota la prèvia del cap de setmana, que, recorden, està ben marcada, per una banda, per una nova jornada de la regional preferent, però també, i sobretot, per l'inici de la segona fase de la fase d'ascens per a l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Per això serà demà. Demà els contem tot el que ocorrerà este cap de setmana a la comarca de l'Asafor a nivell esportiu. Una forta abraçada i fins demà.